La Font d'en Carròs, un poble rural, històric i saludable, compta amb un important patrimoni històric cultural i un paratge natural molt bonic. En la població hi ha unes muralles en el paratge denominat Rafalí, construïdes en temps de la invasió aràbica. Dins del casc antic es trobem l'església parroquial d'estil gòtic, construïda l'any 1329, amb la seva esvelta torre que data de l'any 1792. En el barri de traçà medieval en el que es trobava la moreria de la Font, entre els anys 1530 i 1580 es va construir l'ermita de Sant Antoni. Antigament, la font que abaixia d'aigua a la població estava per el lloc que avui està construït l'Ajuntament Nou, i en l'any 1826 la dita font, que és coneguda popularment com els Xorros, va ser traslladada a la plaça de Francesc Carròs. Un altre edifici emblemàtic és el Patronat Parroquial, que fou construït en l'any 1921.
El grup escolar fou construït l'any 1961. L'Ajuntament fou construït l'any 1991. La Casa de la Cultura va ser inaugurada el 10 d'agost del 2002. En el terme municipal tenim el famós castell del Rebollet, construït en la invasió aràbica, i després de la reconquista de la reina de València per Jaume I, Carròs el conquista l'any 1239.